final a un malson que ha durat mesos. Aquesta veïna de Palma ha pogut avui a la fi abandonar casa seva per visitar el seu marit, que està ingressat en fase terminal a l'Hospital General. Na Petra viu fermada a una màquina d'oxigen a causa d'una insuficiència respiratòria. Feia més de 60 dies que demanava a l'IBE Salut un sistema portàtil per poder veure una darrera vegada el seu home. Bon vespre. La família va denunciar el seu cas dijous passat a través d'IB3 Notícies i 24 hores després els arribà la solució. Tot d'una vos contarem aquesta història, però abans parlam d'educació. El sindicat d'ensenyament Estell denuncia que el decret de mínims s'incompleix en un 34% dels centres privats concertats de les Balears. 5 anys després de la gran manifestació contra la política lingüística del govern de José Ramón Bauzá, els docents asseguren que encara queda molt per fer. Parlen de falta de mitjans, manca de personal i d'instal·lacions antiquades. També el Partit Popular ha recordat avui la marxa verda. Vial Company ha qualificat d'error la manera en què es va voler implantar el trilingüisme a les Illes. Nosaltres hem après de determinades coses. Però, a diferència de la senyora Mangal, que sempre està en el retrovisor mirant per enrere, nosaltres ens serveix aquestes experiències, ens serveixen per saber el que no s'ha de tornar a fer, perquè potser vàrem caure dins errors que no hi haurien d'haver caigut, i ens serveix precisament per saber cap a on hem d'anar. I condemna unànime la darrera agressió a un professional sanitari. Els fets es varen produir a nit passada a Punta Balena, a Magaluf. Segons ha informat la Conselleria de Salut, la víctima és un tècnic del 061 que va ser agredit mentre tenia un pacient dins d'una ambulància. L'agressor, que patia una intoxicació etílica, va haver de ser reduït per la policia. Surt a exposició pública el projecte de decret que ha de declarar reserva marina a l'illa de l'Aire, a Sant Lluís. Amb aquesta passa es pretén preservar l'illot i limitar-hi l'activitat pesquera. 50 espècies de peixos i 300 algues diferents conviuen a l'illa de l'Aire. I atenció a les imatges que han trobat al baluard del Príncep a Palma. Les pintades i les males herbes s'acumulen a un dels indrets més visitats de Palma. Arca demana una actuació urgent a la zona. L'Ajuntament assegura que està redactant un pla que els permeti accelerar els tràmits per poder intervenir-hi. 6 detinguts a la contramanifestació independentista a Barcelona. 24 persones han hagut de ser ateses pels enfrontaments entre els manifestants i els Mossos. El moment de màxima tensió s'ha viscut a les 11 del matí, quan un grup d'independentistes ha intentat accedir al lloc on es manifestaven agents de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. El Butlletí Oficial de l'Estat publica el patrimoni de més de 1.000 alts càrrecs dels governs de Pedro Sánchez i Mariano Rajoy. El president de l'executiu central declara uns béns per valor de 340.000 euros. L'expresident Rajoy n'acumula 1,5 milions. Dels càrrecs balears destaca la secretària d'Estat de Turisme, Bel Oliver, que reconeix un patrimoni de 2,5 milions d'euros. I el Museu del Baluard de Palma ha acollit avui una jornada molt especial. Música en viu i multitud d'activitats per a totes les edats. La tercera edició del Dia de la Minimúsica ha exhaurit totes les entrades i no ha decebut ningú. Després vos ho contaré.